M'agrada més la robòtica que la programació, però bueno, les dues coses van unides una mica. Bé, nosaltres és que som de totes coses. Fem activitats extraescolars amb els nens de codi, d'Scratch. I després fem també una part de robòtica, o sigui que totes dues parts. Les dues coses. Sí? Sí, perquè els robots es programen amb codi. Doncs jo seria més, m'identificaria amb un robot que està intentant buscar el seu codi perfecte, no? La robòtica i la programació són dues de les meves passions, però també perquè cada cop més estem fent que programem el nostre entorn. Ja sigui una televisió, ja sigui un ordinador, ja sigui ara una aspiradora. Aquestes trobades ens ofereixen l'oportunitat de desvirtualitzar-nos moltes vegades, o encara que ja ens coneguem, doncs posar punts en comú, de copsar diferents realitats i trobar els punts en comú on podem dissenyar coses plegats. I sobretot el tema doncs, que a partir d'aquí s'engeguen aquestes espurnes i que després doncs, les seguim fent, no? Anem construint una sobre l'altra entre tots, cadascú aporta el seu granet. És una iniciativa molt bona, ja que el tema de la robòtica és el tema més actual que s'està tractant ara amb els espais educatius, sobretot amb els nens de 8 a 12 anys. Bé, va bé, perquè són idees que et serveixen per poder desenvolupar les activitats del dia a dia. I tinc clar que algunes d'aquestes idees les aplicaré aviat. Crec que és molt interessant això apropar-ho, perquè al final el que volem és que la tecnologia no estigui en mans d'uns pocs, no? Que són els il·luminats, sinó tot el contrari, no? Fer arribar la tecnologia a tothom, i uns són especialistes en un tema, però uns altres pues, tenen un altre paper, no? De democratitzar-ho i que tothom pugui dir la seva. Per exemple, el Club Mozilla m'ha semblat molt interessant, perquè té molts de recursos, a més molt fàcils d'entendre, i que amb gent que amb poca experiència o que tot just comença ara amb les noves tecnologies i s'està interessant, doncs és un punt de valor on podem aportar més coneixement i a més no perquè una persona ho digui, sinó perquè una entitat, una fundació en recolza i dona més potencial. The Little Bits. Sí, perquè hem vist que és una forma molt senzilla i molt pràctica de poder ensenyar la robòtica educativa als infants. Bueno, als infants i també a les persones una mica més majors que no tenen gaire coneixements, perquè són peces molt senzilles i que es poden fixar una amb les altres de manera molt pràctica.